Continuem amb el tutorial del programa Lego Widow. Recordeu, fem doble clic en aquesta icona per obrir el programa i un cop s'ha obert, si tenim alguna cosa oberta, es pot borrar. I recordeu, clicant a la fitxa activitat i aquest cop, ara que hem fet els exercicis per practicar una miqueta, anem a fer construcció de figures. Per fer això, clicarem al cap de Lego i recordeu que, segons el grup que tingueu, fareu diferents construccions. Per exemple, els ocells. Cliquem, i aquí teniu les fletxes per anar enrere o endavant. Primer teniu un vídeo d'introducció que podeu veure. Si no el voleu veure, podeu, també podeu tirar endavant, Val? I aquí tenim una miqueta d'explicació del que farem, d'acord? Endavant. Llavors, pas 1. Per fer aquesta peça d'aquí, necessitem, per començar en el primer pas, trobar aquesta peça, aquesta peça de suport i aquesta altra peça. I ho muntarem així, d'acord? Pas 2. Afegirem aquestes 4 peces en aquest lloc. Pas 3. Afegirem una única peça aquí. Pas 4. Aquestes dues peces les col·loquem aquí, d'acord? Heu d'anar seguint a poc a poc. Si sou dos o tres membres en el grup, uns quants podeu buscar peces i la resta les munteu. I després us aneu alternant. Ho veieu? Això què vol dir? Cada moment hem fet aquesta construcció, la deixem de banda i ara construïm una altra construcció a part. Comencem amb aquestes quatre peces, les muntem així, d'acord? I després les insertem en la peça que teníem abans muntada i continuem la construcció. Així anem fent diferents passos, ho veieu? Cadascú el vostre ritme, anem fent. També aquí teniu una mena de rodoneta que ens indica on estem. Llavors podem tirar enrere en qualsevol moment o endavant, evidentment. D'acord? Ara ho passo endavant. I quan ho tinguem tot muntat, ve la part del programa. Tiro enrere. D'acord? Ara ja tenim construïts els ocellets. Tirem endavant i diu, programa els teus ocells eh, ballarins perquè girin. Prova a fer aquest programa o crea el teu propi programa. Evidentment, sempre heu de començar provant el programa que diu el software. Recordeu que clicant en aquesta peça podem canviar l'orientació del gir, d'acord? Tiro endavant i després ens demana que fem unes petites comprovacions. Què passa si posem aquestes dues politges iguals? Què passa si posem una petita i una gran? O què passa si creuem la goma? Hauríem d'observar com giren els ocells cada vegada i ho anotaríem. Demana el full al professor, d'acord? És un full com aquest. Com gira l'ocell 1 i com gira l'ocell 2 en cada un d'aquests casos. D'acord? Un cop hagueu fet l'exercici, podeu programar lliurement i provar a crear coses. Com, per exemple, aquesta altra. Aquest és amb so. Per tant, haureu d'insertar el casc en el vostre PC. D'acord? Si no sabeu què és una, una fitxa, deixant el ratolí a sobre, veieu, dona una petita explicació. Ho veieu? Per exemple, activa el motor en un sentit. Reprodueix el so número 18 de manera aleatòria. Ho veieu? Hi ha coses que heu de saber. Per exemple, per posar la cançó 18, quan arrossego una fitxa, apareix un 1. Amb el botó principal del ratolí, clicant a dintre, pujo l'ordre. I apretant el botó dret del ratolí, baixo l'ordre. D'acord? Aquesta peça també es pot separar. I després podem insertar una altra peça. Recordeu que si no les voleu, les elimineu. D'acord? Per qualsevol dubte, pregunteu al professor.